Bon dia, cavallers, és el cau de les Raboses. Mireu això. 2 de maig del 2025, i xe caixó de panadel ple de faves fins a dalt. I eixe és eixe que ja el tinc buit ací. Ara vos ho mostraré. Clar, no puc fer res per això. Recordeu que vos vaig dir que estava rebaixant les bardisses de ciprers, doncs encara em queda eixa punta d'ahir. He pogut fer tot, veig allà al fons el castell de Cocentaina, a la penya, al migdia, encara em queden així plomissons, rebrotins, això ho ha d'igualar, però recordeu, si tireu darrere els vídeos i tot això, que això era una ombra brutal, mireu, estic amuntonant-ho tot ahir, perquè passe a cremar-ho i a veure què li fa, ja tinc llenya. Això, si recordeu, era l'alfals, que està un poc baixet, i aquestes montonades de palla seca que hi ha ahir, és perquè ja ho vaig rebaixar amb la desbrossadora farà 2 o 3 setmanes. Arbres que vos comentava, he posat un ambercoquer, allà crec que són, ho diré, prunes crec que són, me'n recorde, allà ho vaig traure d'un codonyer, i vaig passar ahir així, vaig separant les taules. Mireu, els alls, esto no m'ha donat compte, això ho havia de fer per a alls tendres i a ir mirant, no res, és que clar, ix el temps sempre com ix, el cas és que se n'han passat i ara ja no arribem als alls tendres, hauran de ser secs, però bueno, la taula està espectacular. Així que tenim nyesples, també vaig posar així 2 faltes més d'arbres, després, mireu les roselles, les bledes que estan a punt d'espigar allà a la pomera. Ahí tinc les ceroles, allà recordeu que les tinc grogues, ixe d'ahir de classe roja, la roja. Així les cebes no es veu davant de la taula de les roselles, però ja estan totes gitaetes, els grills estan ja tots gitats, no sé si ho podeu apreciar bé, perquè ja no les regue ja, perquè vull que vagin fent-se grosses, que vagin secant-se i ja passar-les al calaix, igual per allà millor, per allà, vale? I en fi. Així vaig estar fent, això és la taula de les herbes medicinals, les aromàtiques, està tot això, li he fet un llit de tota la brossa que tinc, i vaig estar llaurant-ho amb la forca de 2 mànecs, perquè no puc ahir entrar la muleta xicoteta, és que... I ho vaig fer en això. Això sí, ara sí, mireu el favar. Espectacular. Mireu com està. Estic així que jo collino, en mis cabàs, tot remenejat ja, perquè està tot ja agitat, i em fa que se'm podria tot i en pau. Jo tinc ahir 2 cabassos més, veig, en companyia dels caixons que heu vist allà, que ma mare està pelant. Mireu el blat. Recordeu, el vaig sembrar, mira, 3 faltes més. Ahir tinc perellons de cul de ciri, un ametler, i allà l'agnus castus, però mireu el blat, no sé si apreciar-se bé, és que m'arriba a mi fins al pit, quasi el coll, d'alques, de canya alta, que té un poc el perill, si fa aire o plou molt, que les gita, això que es diu el blat ajagut, que es deia abans, però que, òbviament, aquesta palla, imagineu-se per als animals, la palla també val cara. Mira, on m'arriba, tu? M'arriba al nas a mi, més o menys, perquè vegeu. I això és aquell blat que vaig sembrar, no recorde ara, per setembre o octubre. Mireu, aquesta és la taula de l'alfals, que no vaig segar com aquella primera taula. Aquesta és tal qual el vaig sembrar, i fins a n'hi ha brossa pel mig, però mireu com està d'alt. O sigui que, per què? Això també igual, he posat un arbre i més, que són les nyesples, i això és una Clàudia que la tenia allà i que la vaig passar. Recordeu, com vos comentava jo, de separar les taules a través d'arbres. Jo m'he donat que pugui donar ombra, no? Ho veieu? Cada taula, més o menys, ahí està l'olivera, que va veient-se ja la mostreta, no sé si ho veureu, encara que això pues, va més el primer any i no aprofita per a res, però bueno, les oliveres estan marcant això. I així em vaig posar una altra que també està ahí en la seva mostreta. Veieu? És una forma de separar les taules. Quan puga ho ha de segar, però m'ha de comprar una dalla perquè fer-ho
amb la corbella o la falç, i en això com es diu, la desbrossadora, pues no ho sé què faré. En fi. I això és una miqueta tot el percal. Veieu, ahir, això no sé si ho recordareu, però com està de rebaixat aquí sempre. En fi, seguim, tios.